Són molts els motius que porten a una majoria social catalana a arribar a la conclusió que amb l'estat espanyol ja no hi ha marge de maniobra, estem en un carreró sense sortida i les possibilitats d'encaix són realment limitades. Aquest tipus de suspensions, que a més tenen a veure amb continguts de tipus social, com pot ser la llei de pobresa energètica o contra la pobresa energètica, a més posen de manifest que ja no només hi ha un atac contra els drets nacionals del poble català, sinó que directament hi ha un atac contra els drets socials del poble català. Des del punt de vista de la CUP, aquestes han estat les qüestions que més han evidenciat que realment amb l'estat espanyol no hi ha marge de diàleg. De fet, avui que som 20 de novembre, passen 40 anys des de la mort del dictador feixista Franco, i una consigna que nosaltres hem repetit per activa i per passiva des de l'esquerra independentista és que després de la mort del dictador el que hi ha és una transacció, no hi ha una transició com ens volen fer creure, sinó que hi ha una transacció. Els feixistes ho deixen tot atado i bien atado, aquí no hi ha hagut cap mena de rendició de comptes i hi ha un predomini de la idea d'antes roja que rota, que arriba fins als nostres dies i que posa sobre la taula que la Constitució de l'estat espanyol és una de les que menys s'ha tocat de tota la Unió Europea i que és una cosa que totalment caduca, obsoleta i que a més és una Constitució que recull tota una sèrie de drets fonamentals però que després no defensa i que curiosament quan des del Parlament català s'intenta garantir que tota una sèrie de drets realment es duguin a terme, com pot ser el tema de la pobresa energètica, però també el tema de l'habitatge o els altres punts que quedaven recollits en l'annex de la declaració d'inici de la Constitució de la República Catalana, que es va aprovar el passat 9 de novembre. Resulta que ens trobem la contradicció que l'estat espanyol intentarà també, ja ha intentat el Tribunal Constitucional suspendre aquesta resolució, que en realitat recull qüestions que ells haurien d'estar garantint. Llavors és una contradicció permanent en la que ens trobem amb l'estat espanyol que veritablement, insisteixo, no deixa cap mena de marge de maniobra.